Moltes gràcies de nou per estar així. Sou increïbles. Sou increïbles. Avui fa un mes que vam arrencar aquesta vaga indefinida històrica que és referent no només a la resta de l'estat espanyol sinó a nivell internacional també. I res, moltíssimes gràcies, de veres, Vull dir, sense vosaltres, nosaltres no fèiem res allà dins. Sense vosaltres, nosaltres no fèiem res allà dins. Bueno, quatre idees, o tres, ja no sé quantes. Primera, el professorat ha suspès a la Conselleria d'Educació. La consellera està suspesa! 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 La consellera ha tancat avui la negociació, però nosaltres mantenim oberta la negociació i la mobilització. Això no s'acaba avui. Això no s'acaba avui. Continuem, companys i companyes. No s'acabarà! Tornarem! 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 No s'acabarà! Som nosaltres, tots nosaltres, qui controlem els tempos. Som nosaltres qui decidirem quan reactivem les mobilitzacions i com ho farem. I som nosaltres els que hem d'incrementar la pressió per a continuar aquesta negociació per a aconseguir els nostres objectius, perquè només s'ha avançat en un punt, que és la burocràcia. Tota la resta de temes continuen oberts. Per tant, hem de mantenir la lluita, hem de mantenir la mobilització i hem d'estar reorganitzats constantment. Us necessitem per a aconseguir tots aquests objectius que falten. Moltíssimes gràcies, de veres. Hem guanyat el relat, hem guanyat el suport social. La gent està amb nosaltres, els taxistes estan amb nosaltres, els bombers estan amb nosaltres, els metges estan amb nosaltres, tot el món està amb nosaltres. Aprofitem-ho, lluitem, endavant. Moltíssimes gràcies, companys i companyes. Un orgull, un orgull.